La plaça de la Porxada de Granollers ha estat l'escenari de la Diada Castellera de la Festa Major d'aquesta localitat. Els capgrossos de Mataró, colla convidada al costat dels Marrecs de Sal i els Xics de Granollers, han enfilat en primera ronda el 3 de 8, seguit del primer castell en folre després de les vacances, en aquest cas, la Torre de 8 en folre. Amb el 4 de 8, els mataronins han completat les 3 rondes en una diada que s'han descarregat tots els castells intentats. La jornada castellera s'ha acabat pels mataronins amb un pilar de 5 i 3 pilars de 4 simultanis. Les pròximes actuacions passen aquest mes de setembre per poblacions com El Prat o Esplugues del Llobregat.